Bé, doncs la veritat és que avui estem aquí amb molta alegria i amb molta esperança, no? Crec que aquest moment fa molt de temps que hauria d'haver arribat, però benvingut sigui, encara que hagi trigat, perquè fa molt de temps que sabem que el Partit Popular és un partit profundament corrupte i autoritari, i hi havia una majoria possible per fer-lo fora, i Unidos Podemos ho va plantejar fa un any, però el Partit Socialista, per divisió interna o pel que fos, no estava preparat. Ha hagut de passar un any, però benvingut sigui que arribi aquesta moció de censura, perquè era imprescindible, jo crec, poder fer fora el Partit Popular per acabar amb una situació de bloqueig absoluta, bloqueig amb Catalunya, però bloqueig a nivell de d'Espanya en general, de retallades de drets i llibertats i d'un munt de temes urgents que fa molt de temps que estan bloquejats. Aleshores, espero molt d'aquest primer pas. Jo crec que avui és un dia per l'esperança i que aquest moment hi hem arribat tots junts amb responsabilitat i amb generositat, perquè ahir jo vull posar molt en valor que l'hemicicle, això no va ser una qüestió només del Partit Socialista, sinó que va ser d'Unidos Podemos, van ser de totes les formacions catalanes, va ser finalment també el PNB, és a dir, ha estat una conquesta col·lectiva que s'ha fet des de la pluralitat amb molta generositat i amb molta responsabilitat per part de tothom. Jo vull agrair a tothom que ho ha fet possible, posant-ho molt en valor i dir que ara hem de seguir per aquest camí. És a dir, jo crec que això ha de ser l'inici de la fi de la política de blocs. Hem vist el Partit Socialista abandonar el bloc del 155, doncs ara hem de seguir tots plegats per aquest camí.